dia. Benvinguts, amics i amigues. Avui us porto un fenomen paranormal. Sí, paranormal. A casa meva crec que hi ha fantasmes, o una espècie semblant. Sí, així de greu és. Últimament em passen un seguit de coses inexplicables. Després us ensenyaré què, com, quan i on. Segur que l'atrapo. Ja ho veureu ja. He posat càmeres per tota la casa per saber què és el que passava i què era la causa d'aquests fenòmens paranormals. Aviam, quina sorpresa ens enduem. Després d'ensenyar-vos el que em passa, he decidit posar càmeres de nit. Ja veuràs ja si sabrem què és o no. He intentat fer-lo fora de casa de mil maneres, invocant a Satanàs, invocant a Jesucrist, invocant a Lady Gaga, i ni així s'ha anat, resulta que li agrada. Greetings to Neros, god of sexual desire, son of Aphrodite. Lay back, the feast as this audio guides you through your and psychic positions. Bé, doncs al final hem decidit fer-nos amics. No hi havia cap més manera, ja ho diuen. Si no pots vèncer l'enemic, fes-te enemic. Sí. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? I fins aquí el vídeo paranormal d'avui. I fins allà el vídeo d'avui. Hola!